A Carmes de la Vall han optat per segar en verd i destinar a ferratge per a vaques i vedells un ordi que, si la sequera no ho hagués impedit, s'hauria portat a la cooperativa de les franqueses per fer pinso. La debilitat de les espigues a causa de la manca de pluja ha fet que per primera vegada l'Oriol Maspons hagi decidit avançar dos mesos un procés que es fa entre finals de juny i principis de juliol. En aquesta masia necessitaven que durant l'hivern i la primavera les precipitacions ajudessin a fer créixer el cereal. Gairebé dos mesos sense precipitacions han estat massa per al conreu. Mal que mal, doncs, espero, no recuperaré el que he invertit, però com a mínim no hi perdré més, perquè si espero la collita, la, la, el, cereal normal, bueno, els gra, eh, no estic segur que arribés a, a, bon terme. Després, aquestes pluges que han fet últimament, eh, quan jo vaig decidir de segar no estaven previstes, deien eh, que continuaria sense ploure i per tant doncs vaig tirar endavant. No sé si em sortirà bé o no, però que la màquina de molts calés i si no culls un mínim de 800-900 quilos per quartera doncs no, no, arribem, bé, que no, no, et surten, no et surten els números. Dimecres a la tarda només quedaven en peu algunes espigues escadusseres després de la cega de 12 hectàrees de sembrat. Ara els ofereixen una imatge ben inusual a la que haguessin tingut si hagués plogut l'any passat va ser molt sec, però tot i això va ser una collita bastant bona dintre de, de tot, perquè, bueno, perquè vas, no, és, no és la quantitat de pluja, sinó la pluja que cau en el moment adequat. I de vegades, doncs, pel bosc és una fas l'any passat, i per aquest any també, però, any, però pel cereal i això, doncs, almenys en aquesta zona, doncs, ens en vam sortir bastant bé. A Can Maspons, com altres pagesos de Santa Eulàlia, no recorden una sequera amb una incidència tan forta.